Hola, papas i mames, segon dia del segon torn del campus de robòtica. Avui tenim a l'Aniol, l'Aniol saluda. Hola. En Pau. Hola. A la Mar. Hola. I en Joel. Hola. Bueno, qui m'explica, a veure, hi ha de diferents grups, els grans que heu fet, a veure. Aniol. Els grans hem fet un tanc que passa per sobre de les coses, vale? Després l'hem decorat tope guapo i no ha funcionat. I hem tingut que treure moltes coses i tampoc ha funcionat. Bueno, però al final sí, no? Sí, amb, el motor, amb el programa... Sí. Què passava? Que bloquejava amb el sensor sí, de què? D'ultrasons. Amb la decoració i no media bé, no? I després, no, la gent es pensava que tenia que apretar el botó de... No? I tenia que apretar el botó del sensor. Molt bé. L'heu fet amb dos pulsadors vosaltres, sí. Eh, que sí? Dos pulsadors, un sensor d'ultrasons sí. I tres servos que movien quantes orugues? Quatre. Quatre, que les orugues avançaven i també feien com de molí, no? Sí. Per superar obstacles. Sí. I heu fet que superi un bordillo, no? Sí, sí. Molt bé, molt bé. I a veure, aquí tenim mitjans petits. Què hem fet avui? En què hem començat? Nosaltres avui hem acabat de posar... Bueno, hem acabat de posar les coses del robot. Quins sensors teniu, heu posat avui? Bueno, l'ultrasons ja el teníem posat. Sí? Quin més? El sensor de llum. I un altre. El de contacte. El de contacte, molt bé. I què heu fet, per exemple, amb el sensor d'ultrasons i el de contacte combinats, què heu aconseguit fer? Amb el d'ultrasons hem aconseguit que es quedés a 30 metres. Centímetres. I amb el de contacte, quan xocaven una paret, doncs tiràvem endavant. O sigui que heu fet un programa de protecció, no? Sí. Protegiu per davant i també per darrere. Sí. Molt bé. Què més heu fet? Per exemple, amb el de llum, què heu aconseguit fer, vosaltres? Amb el de llum hem fet... Bueno, tu ets del grup dels petits, heu treballat molt avui, eh? Sí. Molt bé, què heu fet amb l'ascensor de llum? Que si estàveu blanc, sí, anés al negre. Val, i del negre? El blanc. El blanc. I això per què servia? Per... Perseguir? Perseguir una línia. Una línia. Era un programa difícil aquest, sí, eh? Molt, molt difícil. També heu fet un... Vosaltres heu fet un programa, no? Perquè no se sortís d'una zona, no? Sí, d'una zona que era una rodona tancada amb una línia negra. Sí. I quan detectava la línia negra, tirava enrere i tornava... trobar-la i anava fent això. Bueno, fem girar una mica, no, també? Sí. Perquè no s'anés allà mateix sempre. Molt bé. Vosaltres també heu après a detectar altres colors, no? Sí. Quins colors heu detectat? A veure. Hem detectat el vermell. El vermell. I el gris. I el gris, molt bé. I ara estàveu treballant en un programa molt xulo, no? Que sí, comptava que... línies, no? Detectava els colors. Sí. I què deia, per exemple? Quan trobava el vermell, què deia? El... Deia red. Red, amb el negre... Que... El negre 1, després 2 i després 3. Comptava les línies que anava trobant al terra, eh? Aquest programa és complicadet i és llarg, eh? I encara esteu treballant amb ell. Molt bé. Algun programa més que ens hagin deixat que vulgueu explicar? No? Doncs pues deixem els papes amb els vídeos del dia, d'acord? Sí. Vinga, els diem adéu. Adéu. Jo vull anar en un tren transsiberià, travessar aquell gran país nevat i explorar sempre amb botes i anorac i jugar fent ninots de neu al mar. Jo vull anar en un tren transiberià, viatjar sobre d'un hotel rodant, fer pipí, i que es converteixi en glaç, anar a dormir, i que de nit sigui clar. Jo vull anar en un tren transsiberià i menjar al revés.
arribat a Moscou ben constipat i tornar i portar regals per tot. Oh, i somiar que el tren no m'ha trobat allà. Jo vull anar en un tren transsiberià. Thank you.